Com fer formularis amb LibreOffice Writer. Primer haurem d'arrencar LibreOffice Writer. Després, si volem fer formularis, necessitem veure els controls de formulari. Aquí els tenim. Una altra barra important per veure és la de disseny de formulari, que es pot activar per aquí, però també des de la pròpia barra dels controls de formulari podem activar la barra de disseny del formulari, que queda per aquí baix normalment. Fins i tot podem obrir una barra addicional per tenir més controls de formulari més variats. Llavors, quines menes de formularis, de controls podem tenir els formularis? Caselles de selecció, podem tenir quadres de text, quadres formatats, botons per prémer, botons d'opcions, quadres de llista, quadres combinats, camps d'etiqueta, i més controls, que són els d'aquí, un botó de selecció de valor per triar valors sobretot numèrics, barres de desplaçament, imatges i imatges de control, que són pressionables i canvien el dibuix quan es pressionen, un camp de data, de calendari, un camp d'hora, de rellotge, selecció de fitxers per poder triar arxius del sistema d'arxius, camps numèrics que han de contenir només números, camps de moneda específicament formatats ja per moneda, patrons, quadres de grups que tenen molt a veure amb els botons d'opció, controls de taula i barres de navegació per quan estem en una base de dades i volem anar d'un registre a l'altre. Tots aquests són els controls que en principi estan disponibles per treballar en un formulari. És bona idea, abans de posar-se a dissenyar el formulari, començar en un paper en blanc, llapis, i dibuixar una mica l'aspecte general o les coses que volem demanar en aquest formulari per no haver després de modificar moltes vegades la feina que anem fent. Com que els controls de formulari solen tenir per defecte fons blanc i perquè es vegin més bé, el que farem també és a la pàgina li donarem un format de pàgina que tingui un fons de color gris. I així aquí podrem anar posant els controls de formulari. Podem escriure també text per anar preparant, per exemple, el títol del formulari, el podem tenir preparat, seleccionar-ho, està aquí seleccionat, posar-li un tipus de lletra o un estil que ens convingui i centrar-ho i després anar posant els controls que vulguem. El control més comú és el quadre de text que serveix per omplir amb dades de text. Però clar, abans de posar un quadre de text podem posar-ho, qualsevol control el posem fent clic, primer, que estigui seleccionat, que es vegi, ara està seleccionat, ara no està seleccionat, és a dir, que quedi el botó com marcat. Llavors fem clic i arrosseguem i així creem el camp de formulari. Veieu que s'ha posat aquí a continuació. I això per què ho ha fet? Això ho ha fet, ara ho veurem, fent doble clic. Fent doble clic veiem les propietats d'aquest quadre de text. Aquest quadre de text té un nom i li podem canviar per saber més fàcilment a què ens estem referint quan veiem el nom del control. Text té, per exemple, nom perquè amb aquest control recolliré el nom. Podem dir-li que té una longitud màxima, si està habilitat o no, si és visible, si es pot modificar, si es pot imprimir, etc. I aquí en l'àncora és on veiem el problema, no? El problema o el benefici, perquè l'àncora ens regula com evolucionarà, com es mourà si canvia el text. En realitat, en molts casos, si el formulari és curt, preferim tenir ben localitzats en un lloc determinat de la pàgina i per tant farem l'ancoratge a la pàgina. Amb l'ancoratge a la pàgina tenim la possibilitat de moure lliurement per tota la pàgina el control. A l'hora de posar aquí davant algun text per indicar que el que vull saber és el nom, podria optar per dues coses, escriure-ho com a text, normal, sense més, o encara tinc una altra opció també molt interessant, que és crear un camp d'etiqueta, que se'n diu. Llavors jo creo un camp d'etiqueta en un lloc el que m'interessi i el que es veu al camp d'etiqueta és el que es diu etiqueta, és a dir, que aquí és on posaré nom i cognoms per indicar, amb 2 punts, per indicar que aquí en aquest camp de text el que vull és el nom i els cognoms. I per saber
quin és aquest control, li posaré LBL de label, d'etiqueta, i li posaré nom, així sabré que és l'etiqueta per demanar el nom. Hi ha altres opcions, i una d'elles, per exemple, és on l'ancorarem a la pàgina. L'ancoratge també es pot fer amb el botó de la dreta a ancorar. Veieu aquí, es podria canviar. Llavors, ara agafo la fletxa de selecció i selecciono amb un altre clic, apretant majúscules a la vegada, selecciono tots dos objectes a la vegada. I així els puc centrar perquè quedin ben alineats l'un amb l'altre. També els puc moure amb les fletxes del cursor, si no vull que es moguin verticalment, sinó només en una direcció, puc moure'ls amb la fletxa del cursor del teclat. Ja tinc nom i cognoms i el valor i el text aquest. Ja tinc, per tant, dos controls aquí posats. Un altre tipus de control que podríem escriure o posar-hi és el camp formatat. Si assembla molt al de text, el podem fer de la mateixa manera, i l'única cosa és que les propietats són una mica diferents. Per exemple, aquí li posaré, com que està formatat, li posaré FMT i demanaré el codi postal. Llavors, aquí bàsicament tinc les mateixes opcions que en una capsa de text normal, però aquí hi ha una interessant, la formatació. En la formatació diré que és un número, però a més en el codi del format posaré 5 zeros. 5 zeros vol dir que tindrà 5 xifres qualsevol número que escrigui. Si és l'1, posarà 4 zeros davant. Si és el 2, el mateix. Si és el 10, posarà 3 zeros davant. I així, o sigui, omplirà amb zeros per l'esquerra fins a 5 caràcters. Doncs aquesta opció, 0, 0, 0, 0, li dic d'acord, i així tinc ja fixat el format que tindrà. També està ancorat el paràgraf, el puc posar a la pàgina perquè sigui més fàcil, i aquí hi ha una cosa que abans no hem dit, el text de l'ajuda. Escriu el codi postal. Això és el text de l'ajuda, és un globus que sortirà quan passi el cursor per sobre. Ja tenim aquest. Anem a comprovar aquest si tenia text de l'ajuda. A veure, no, li puc posar aquí, escriu el nom i cognoms. I així ja tindrem text de l'ajuda per tots ells. Quan clico fora, doncs no queda res. També aniria bé que torni a posar una etiqueta aquí, i també li posaré de nom LBL d'etiqueta i CP de codi postal, i perquè es vegi el text que vull que es vegi serà camp etiqueta, serà codi postal i 2 punts. Molt bé, ja està, tanquem i ja ho tenim aquí. Agafaré la fletxeta, això que he posat aquí ho he posat però no ho volia, així que ho suprimeixo, agafo la fletxa, trio un, apreto la tecla majúscules i trio l'altra, ja tinc tots dos, els alineo amunt o avall on vulgui, pot ser amunt, pot ser al centre, pot ser on vulgui. I ara ja tinc aquests dos camps preparats. Anem a comprovar com està la cosa ara mateix. Desactivo el disseny, el mode de disseny, que per defecte queda activat quan activo els controls de formulari, i doncs ara l'he desactivat i ara ja no puc canviar cap etiqueta, sinó que puc escriure aquí, per exemple, el nom i aquí el codi postal. I veieu, vaig a triar una cosa que no és un codi postal perquè veieu els zeros com surten. Veieu, 3 zeros davant omplint tot l'espai. Encara puc esborrar coses per aquí. El que no puc esborrar és nom, cognoms o codi postal. En canvi, el que és text sí que el puc canviar. Encara, d'acord? Per tant, posar-hi text té avantatges en el sentit que és molt fàcil i molt ràpid i es pot enganxar molt fàcil, però a canvi, fins que no hagin protegit el formulari, estarà en condicions que es pugui modificar i esborrar. Molt bé, ja tenim uns quants controls. Tornem a posar en mode d'edició i anem a posar un altre tipus de camp.
les caselles de selecció. Les caselles de selecció es posen d'una en una perquè normalment permeten triar més d'una opció en algunes llistes en les que es volen triar diverses opcions o senzillament una única opció, sí o no. Llavors vaig a posar, per exemple, un quadre d'aquests. Bueno, veieu que primer té que estar activat, després haig d'arrossegar, clic i arrossegar, i aquí em surt casella de selecció. Llavors, aquí, com que és una casella de selecció, li diré que és un box, vale? I li posarem triangle, per exemple. M'agraden els triangles. Llavors aquí posarem triangles i també posarem l'ancorat a la pàgina i text de l'ajuda, marca-ho si t'agraden els triangles. Vale. Per exemple, bueno, ja tenim una, sí? Puc ajustar una miqueta l'alçada perquè no em quedi d'una dimensió molt massa gran, vale? També posar una etiqueta d'aquestes de text, li direm LBL figures i aquí posarem quines figures t'agraden i ja està. Molt bé, veieu, no hi cap, doncs ho fem més gran, t'agraden, molt bé. Posem aquí i ara posem aquí els botons que vulguem, no? Posem un o posem més d'un. Quan volem fer botons que siguin molt semblants, només canviïn les propietats del nom del control i de l'etiqueta, llavors val la pena fer copiar i pegar. Es pot fer copiar, deseleccionem i es pot dir enganxa, vale? Llavors tenim ja dues, no? El mateix podem tornar a enganxar-lo una altra vegada sense seleccionar res, ha d'estar sense seleccionar. Tornem a dir enganxa, vale? I així podem anar col·locant els diferents objectes de manera que com m'interessi, vale? Estan tots ancorats a la pàgina, però ara el que faré és que canviaré el nom. En lloc de triangles posaré quadrats i aquí també posaré quadrats, però sense el box. Vale, per defecte podem dir si està seleccionat o no seleccionat, també, cada un d'ells, vale? Així que ja està. I aquí marca si t'agraden els quadrats. Molt bé. Aquí, aquest altre, veieu, no cal que tanqui aquesta finestra perquè segons vaig canviant d'objecte es va adaptant als valors. Ara puc triar cercles, aquí també puc posar cercles i aquí també podria posar cercles. Ara ja sí, ja tinc tot completat. Anem a comprovar com està això. Tenim el nom que l'havíem posat, el codi postal, i aquí puc marcar i desmarcar lliurement i puc tenir marcat més d'un, fins i tot tots tres, o desmarcats tots tres, sense cap problema. Veieu com cada vegada que jo passo per sobre del quadradet s'il·lumina la informació aquella de l'ajuda, del globito. Els globets aquests que t'ajuden. A vegades fan més no sé què servei, però bueno, coses que estan aquí. Molt bé, anem a posar algun control més. Tornem a activar el formulari en la vista de disseny i ara anem a veure si afegim, per exemple, uns botons d'opcions. Jo puc afegir diversos botons d'opcions,
però els botons d'opcions tenen una característica important, i és que són excloents, és a dir, jo puc posar un botó aquí, però en principi són opcions que una ha d'excloure l'altra. I com es fa? Perquè si jo tinc diversos botons, per exemple, anem a posar-hi un altre, primer copiarem aquest i ara enganxarem un altre. Com ho faig jo per poder fer que aquests botons que acabo de posar en realitat estiguin d'alguna manera excloents els uns als altres, és a dir, que no hi hagi l'opció de que pugui triar dos d'ells a la vegada? Doncs la manera està dins de les opcions que ens donen aquests controls. Anem un per un. Tornaré a dir-li triangle, quadrat i cercle a les diferents opcions. Llavors aquest serà un botó d'opció en el que dic que el que m'agrada és el triangle, vale? I aquí posaré triangle, i també a la pàgina, encarat en la pàgina, i aquí en el nom del grup és on està la clau. Si jo poso diversos botons en el mateix grup amb el mateix nom de grup, aquests s'exclouran els uns als altres, vale? Per exemple, jo a aquest grup li diré els de botons d'opcions de figures geomètriques, vale? A més copio això per poder-lo posar en més llocs, vale? Tinc aquest, en aquest també posaré el mateix grup i en aquest també posaré el mateix grup, vale? Aquí he posat botó triangle, vale? Aquest serà el botó quadrat, i aquí posaré quadrat, que és el que es veu, l'etiqueta és el que es veu. També l'encorarem a la pàgina. No poso text d'ajuda, ara ja sabem com es fa, si voleu posar ho podeu posar. I en l'últim també posaré botó cercle, l'etiqueta cercle, i també ancorat a la pàgina. Molt bé, ja tenim triangle, quadrat i cercle, estan en el mateix grup, llavors quan cliqui un exclou els altres. Anem a comprovar-ho. Sortim del mode de disseny i anem a veure. Aquests els puc marcar o desmarcar sense problema, igual que abans, un o diversos. Aquí ara no em sortiran els globus perquè no hi ha la indicació d'ajuda, i aquí si trio triangle, però si trio quadrat es desmarca el triangle, i si trio cercle es desmarca el quadrat, si trio triangle se desmarca el cercle, i així, o sigui, una opció fa que es desmarquin les altres. Això es pot fer aquí o amb un dels controls alternatius, quan estiguem en mode d'edició, que és aquest del quadre de grup. Aquest, a més, t'ajuda una miqueta a preparar un quadre com aquest. Per exemple, si jo poso un quadre de grup aquí, em dona unes opcions. Quins noms voleu donar als camps? Per exemple, diria triangle, l'altre seria quadrat, el passaríem aquí, l'altre seria cercle i el passaríem aquí. Aniríem al següent. Voleu que hi hagi una opció per defecte triada? Doncs no volem cap opció per defecte. Quin valor voleu assignar? Aquest l'1, aquest el 2, aquest el 3, com és per defecte? Doncs ja està. I la llegenda, el que volem que posi a dalt de tot perquè sapiguem què és el que volem fer en aquest quadre. I llavors posarem tria la figura que prefereixes. Molt bé, i 2 punts i finalitzem. Veus? El que fa aquest i el que fan aquests serà el mateix. Ara veurem, posarem més avall aquest objecte i anem a comprovar què passa. Aquests també els hem de baixar tot junt. Anem a triar això, triarem aquest i
aquest i els mouré de lloc perquè no molestin aquells. Vale? Aquests són els que hem generat amb el quadre aquest, quadre de grup. Anem a comprovar si es comporten bé. Tenim el quadrat, el triangle, el cercle, veieu? Doncs bé, fa el mateix de fet que faria aquí, només que té l'etiqueta integrada en una mena de capsa i això fa que potser faci tingui una impressió de més ordenat, no? Potser s'entén millor que aquestes opcions estan d'alguna manera lligades. Llavors són opcions diferents que teniu. Jo aquesta me la carregaré i tornaré a posar aquestes tres figuretes al seu lloc. Mayúscula, mayúscula i clic. Com mayúscula i clic selecciono unes quantes i ara li posaré una altra etiqueta d'aquestes i li posaré aquí directament quina etiqueta prefereixes, quina figura geomètrica prefereixes. És una label figura preferida i aquí posarem el text que volem que es vegi. Quina figura prefereixes amb un interrogant i també ajustat a la pàgina, ancorat a la pàgina. Molt bé, ja està, ja tenim tots aquests controls, vale? I les preguntes associades, això ja posar-ho més maco és ja qüestió de lo que cadascú li agradi més. Podem afegir encara més coses i aquí és on hi ha el problema. Un quadre de llista o un quadre de llista combinat podem afegir. Vaig afegir-los tots dos i veureu que aquí està marcat una cosa que diu auxiliars habilitats inhabilitats. Primer vaig a veure què passa amb els auxiliars habilitats com estan ara. Jo trio un quadre de llista i me'n vaig a posar-lo en algun lloc, per exemple aquí. Quadre de llista, una cosa així. Veieu? L'auxiliar m'ajuda, o no, perquè no tinc dades, no tinc una base de dades, per tant això em molesta, no vull l'auxiliar. Llavors el pròxim el generarem sense l'auxiliar. Ara el que farem és un quadre combinat que el posarem aquí. Quadre combinat aquí, això és menys igual, però quadre combinat. I també de pas veurem la diferència entre un quadre combinat i una llista. Aquí tenim el quadre combinat, no m'ha preguntat res. Bueno, fem doble clic. Primer fem clic a la fletxa per posar-nos en el mode de selecció. Això ja no em fa falta, així que ho tanco i això m'ho aparto una mica. Si faig doble clic veig les propietats que té aquest quadre de llista. És una llista, així que li diré una LST, li posaré de nom i triarem un número. Vale? Un número. Això seria per si està lligat a una base de dades, però no ho està. Desplaçament amb la roda del ratolí, podem dir que sí, que quan tingui el focus, quan estigui marcat d'alguna manera, que es desplaci amb la roda, també que estigui ajustat a la pàgina, i més coses que podem dir és algú, per exemple, l'aspecte 3D que ho hem deixat en totes, i el si és desplegable o no, que pot ser interessant, depèn de l'espai que tinguem. Aquest de moment el farem no desplegable. Si podem triar més d'una opció, i direm que sí, que puguem triar més d'una, podem dir quina opció per defecte volem i un text de l'ajuda. Vale? Però tenim un problema i és que, clar, aquí no hi ha cap entrada, no hi ha cap opció. Com omplim les opcions? Bueno, si intenteu posar aquí a la llista d'entrades, que és on es posen les opcions, si intenteu posar els números, si feu enter, només agafa un. Llavors només veus l'1, però no pots posar un 2. Si intentes posar-hi el 2, con espai, amb coma, com vulgueu, no fa res. Llavors com es fa per baixar una línia? Doncs això és difícil de trobar, fins i tot la informació als manuals d'internet, però si mireu manuals d'altres programes dins del LibreOffice, com el Base, allà trobareu que en algun racó surt aquesta informació. Per fer el salt de línia hem de combinar dues tecles, la majúscula i l'enter. Quan apretem
mantenim apretat el mayúscula, no el bloquear mayúscula, sinó mantenir apretat el mayúscula, i fem enter, sí que salta una línia i podem copiar un altre número. Mayúscula, enter, i puc escriure un altre. Mayúscula, enter, puc escriure un altre, i així fins que em cansi. Posarem 9 opcions perquè 9 opcions. Vale, ja tenim 9 opcions. Perfecte, ja tenim les 9 opcions, ja tanquem aquí, veieu, aquí estan les opcions, i aquí el mateix, aquí farem una cosa semblant, és un quadre combinat, així que li posaré com, vale? Combinat, CMB, combinat, barra baixa, lletra. Aquí triarem una lletra. Podríem dir que la longitud màxima sigui 1 perquè només hi haurà una lletra. Llavors li puc dir diverses opcions, només ens fixarem en les més importants, en les que són diferents de lo que hem dit altres vegades. Aquí torno a dir pàgina. Aquí no diré que el ratolí no el desplaci amb la roda mai perquè sigui més còmode, o no. La llista d'entrades la tindrem aquí, ara ja comencem a intuir com es fa. Podem dir, si volem que es vegi un text per defecte, posarem una Z mayúscula, i a la llista d'entrades posarem unes quantes lletres també. Posarem la A mayúscula, mayúscula entrar B, mayúscula enter C, mayúscula enter D, mayúscula enter E, mayúscula enter F, mayúscula enter G, i com que ja em canso, els altres, si vol una altra lletra, que l'escrigui ell, i ho deixo així. Bueno, ja ho tenim així, i aquí li direm que aquest sí que sigui desplegable, ni que sigui per veure una cosa una mica diferent. I bueno, podríem afegir un text de l'ajuda, però de moment ho deixarem així. Bueno, doncs ja tenim això. A veure, aquest és desplegable, llavors m'hi convé que no sigui tan ample, perquè si no quedarà molt lleig. Si és desplegable no surten totes les opcions, així que millor que no sigui tan lleig. Molt bé, desactivo l'edició i ara ja tinc la forma de triar. L'1 i el 2, podria triar l'1, podria triar apretant control, podria anar triant opcions. Si només trio fent clic, se deseleccionen les altres. Si mantinc la tecla control, puc seleccionar diverses. Com sempre en Windows, i puc baixar cap a baix per triar, per exemple, també el 9, control, el 9, i així queden totes el 9 també. I aquí podria triar una lletra qualsevol per defecte, si no dic res queda la Z, però si no puc triar una altra, i fins i tot puc escriure una altra, per exemple la M. Veieu, la M no surt, però puc escriure-la. Si intento escriure més lletres no funcionarà. Bueno, això és el que era el més bàsic. Tornem a l'edició del formulari i anem a afegir, ja per acabar, com a últim exemple, anem a afegir un botó per prémer. El botó per prémer el posarem aquí i veurem què farem amb ell. Doble clic, li direm BTN de botó i li direm esborra. Servirà per esborrar tot el que hem escrit al formulari. Vale? Habilitat, visible, imprimible, etc. i ajustat a la pàgina. Molt bé. L'acció és important. Què farà aquest botó quan fem clic? Doncs triem l'acció. L'acció serà reinicialitza el formulari. Ja veieu que hi ha moltes opcions diferents per assignar, però de moment farem servir la més fàcil, la que no requereix més informació, ni bases de dades, ni res. Llavors li direm reinicialitza el formulari i anem a comprovar què tal. Anem a veure com es comporta això. Desactivo l'edició. Tinc triades algunes coses, acabo de triar d'altres. Veieu, tenim tot aquí d'informació escrita, nom, codi, seleccions fetes. Si li dono el clic a l'esborra formulari, s'esborra el formulari completament, tindria que tornar a escriure. Ens faltaria assegurar-nos de que quan anem apretant el tabulador vagi d'un camp a l'altre correctament. Això es fa des del disseny de formulari. Aquí tenim l'ordre d'activació.
això d'ordre d'activació vol dir en quin ordre anirà passant d'un lloc a l'altre. Aquí es veu també la importància que té l'haver donat uns noms als objectes que em recordin per què serveixen. Primer el nom, després el codi postal, després les capsetes de box, triangles, cercles i quadrats, després els botonets triangle, quadrat i cercle. Després puc voler tenir primer que vingui aquest control, el combinat, llavors moc amunt, i després que vingui l'altre i l'últim que sigui el botó d'esborra, que és aquell últim d'allà. Amb això ja tindria també ajustat l'ordre dels tabuladors, és a dir que si jo ara em poso en forma d'omplir, si jo estic en aquest camp i clico el tabulador, vaig al següent camp, aquest, veieu? Triangles, quadrats i cercles estan canviats d'ordre. A veure què més passarà. O sigui que hi ha alguna coseta per aquí que no està. Anem a acabar de comprovar-la. Tornem a l'edició de formulari, tornem aquí i anem a veure triangle, quadrat i cercle. Aquest va al revés, aquest una mica avall. Això, triangle, quadrat, cercle, triangle, quadrat, cercle, lletra i número. Ara ja estarà bé, d'acord. Molt bé, doncs això és tot de moment. Després parlarem de com protegir el formulari, com enviar el document, etc.